La conselleria planteja tres possibles escenaris per la tornada a l'escola depenent de l'evolució de la pandèmia. L'actual de nova normalitat, una amb mesures més restrictives on les classes serien presencials per a infantil, primària i educació especial i que combinarien les presencials i des de casa per a la resta d'etapes. En aquesta situació, els centres podrien demanar més dotació de professorat, que serà valorat per la conselleria. Finalment, el pitjor escenari és el confinament total. Se suspendrien les classes presencials i tot l'ensenyament seria a distància. Els horaris serien els mateixos que els presencials i el centre hauria de decidir quina plataforma online farien servir tots els alumnes de l'escola. Si tot va bé, però, a partir del 20 de setembre hi haurà classes presencials per a tot l'alumnat. En aquells centres amb més de 25 alumnes per aula, Inspecció Educativa haurà d'analitzar el cas amb l'escola. Als grups de batxillerat es podrà plantejar que hi hagi classe presencial i a distància, però s'haurà de pactar amb el govern. Les aules es ventilaran constantment, s'assenyalitzarà la cadira de cada alumne i es procurarà mantenir sempre una distància interpersonal d'almenys 1,5 metres. Si no és possible, a partir de primer de primària s'haurà de dur mascareta. També a partir d'aquesta edat, sempre que se circuli per l'escola. 1,5 metres també entre els matalassos dels infants que dormin a l'escola. El rentat de mans haurà de ser constant, des del moment en què l'alumne arribi al centre i es desaconsella l'ús de guants. S'haurà d'habilitar una sala d'aïllament si algun alumne presenta símptomes. Fins a quart de primària es podran fer grups reduïts de convivència a partir de les ràtios establertes. Són grups que podran jugar sense mantenir 1,5 metres de distància ni dur mascareta. Al pati s'haurà d'evitar el contacte i els més petits hauran de berenar a classe. Al menjador s'haurà de procurar distància entre taules, horaris esglaonats i es planteja que els alumnes d'infantil puguin dinar a l'aula. L'accés i la sortida del centre seran esglaonats per evitar aglomeracions. S'establiran circuits i, si és possible, portes diferents d'entrada o sortida. L'accés de les famílies a l'interior de l'escola serà només en cas de necessitat. Els centres educatius tenen aquest mes de juliol per elaborar un pla sobre com s'organitzarà l'inici de curs.